Avui passarem el dia amb una família nombrosa. La Noa, li encanten els vestits. El Josep, bio pels amics. L'Oriol, un enamorat dels tomàquets de l'hort de la seva mare. La Txell, que porta el Jan en braços. Amb ells, primer visitarem l'estany d'Ivars. Hola. Bones. Bon dia. Ara farem un petit viatge a l'interior de l'estany. Agafarem material, binocles, telescopis, i el que farem el que fa molta gent quan ve a l'estany, que és l'observació de la natura. Especialment ens centrarem en les diferents espècies d'ocells que trobem aquí. Veus al mig? Sí. Està acotat que hi ha cigüeña, que sí? La Noa apunta maneres per ser una bona observadora. Junts es dirigeixen a un dels miradors on, equipats amb telescopis, poden fer d'exploradors i apropar-se als ocells. Aquest també és bonic, aquí sí? Ostres, Oriol, un barco pirata. El barco pirata. Aquest no s'ho traga. De vaixells pirates no n'hi ha, però sí que es pot fer un fabulós passeig en barca. Com va això? Sembla que a l'Oriol l'aventura aquàtica li ha semblat massa curta, però tenim pressa i cal que ens preparem abans. És hora de visitar la primera empresa de cultiu ecològic del país. Benvinguts a Cal Valls, Som una empresa que fem agricultura ecològica, fem horta i fem també conserves vegetals. Doncs què, voleu veure? Sí? Anem a veure què tenim. Vinga, A veure. què en voldreu collir una mica? Sí? De tomàquets. Aquest és l'esperit. Els nens de la família descobriran el que és fer la recollida de tomàquets amb cura i paciència i potser d'aquí en neix una vocació. Un dels grans plaers del dia és menjar-se el que acaben de collir. Més fresc, impossible. I amb unes bones provisions per passar la setmana, marxem cap a Mollerussa, al Museu de Vestits de Paper. Paper? Sí, és paper, exacte. Això sí que és paper, veieu? Això sí que és fil de paper. Toqueu. Ho tocau vosaltres, a més, és fil de paper, això. Mollerussa és l'única ciutat de Catalunya amb una llarga tradició a confeccionar vestits de paper que sorprèn per la riquesa dels dissenys. Arribem al final d'un dia intens amb la família Ruscalleda Tarrés i és el moment de dir-nos adéu.